Les altres actors, una president, alcaldessa de Barcelona, consellera de Drets Socials, consellera d'Empresa i Treball, també vicepresidenta del Parlament, cap de l'oposició, diputats, totes les entitats que avui sou aquí i que ens heu congregat per l'inici, el toc de sortida d'aquest congrés tan important. Important perquè es reprèn, i tots sabem per què es reprèn, per tant és bo que les coses puguin reprendre's quan tenen sentit per continuar avançant, i també perquè és un sentiment de que les institucions del país vulguem estar al costat del tercer sector en aquest congrés, del país que volem i de com treballem des de tots els àmbits per construir-lo dia a dia. Com a presidenta del Parlament és un privilegi poder ser avui aquí al costat de la resta d'autoritats del país i de la ciutat en aquesta obertura del Congrés del Tercer Sector, en aquesta setena edició. I és evident que el títol que heu triat, el repte de la reconstrucció social, és un títol que ens interpel·la a la pandèmia, però a tots també en el sentit profund del que representa la vida de les persones i la vida en comunitat. He pres moltes notes de la conferència del professor Russell i ha dit en un moment determinat són persones perquè vivim en una comunitat i vivim en una comunitat perquè són persones. I per tant poder tenir cura de les persones és el que dona sentit també a aquesta construcció social. És amb aquest esperit de reconstrucció que s'aborden moltes de les polítiques que tirem endavant des de les diverses institucions del país. Com a presidenta del Parlament, les primeres audiències, i en sou testimoni moltes de les entitats que sou aquí, que vaig dur a terme a l'inici de la legislatura, va ser precisament amb les entitats del tercer sector social. Per què? Doncs perquè efectivament ens vam reunir amb els metges, les infermeres, els farmacèutics, tot el gruix del que havien estat aquest escut contra la lluita contra la pandèmia, però també era molt important poder trobar-se i reconèixer la feina dels que vau fer d'escut de xarxa per tota la societat i per tant per intentar treballar per atenuar els estralls de la crisi social que es derivava de la crisi sanitària, de l'emergència sanitària que vam viure. Normalment ens donen moltes dades. A mi em va sorprendre especialment la xifra de que el tercer sector va atendre durant la pandèmia a més de 800.000 persones i que abans un 30% d'aquestes persones que van necessitar alguna mena d'ajut no havia tingut mai la necessitat de fer ús dels serveis socials. La pandèmia ha posat la vulnerabilitat en el centre. Segurament mai hem vist i hem percebut com en som de vulnerables i com la vulnerabilitat és generalitzada. Tots som vulnerables i tots requerim l'ajut dels altres. I aquesta realitat complexa que cal afrontar, cal afrontar amb una mirada àmplia, perquè poder combatre la vulnerabilitat de manera eficaç requereix precisament d'allò que és objectiu d'aquest congrés, afrontar aquesta qüestió amb estratègies transversals i amb mirades compartides, perquè la societat només va endavant quan no es deixa a ningú enrere. I per tant, en aquest context de grans crisis que ja s'han esmentat, ho ha fet la presidenta del tercer sector, que ha parlat de la crisi econòmica i social, també vivim la crisi energètica i ecològica, la crisi nacional, la crisi política, que també s'expressa en la pèrdua de confiança de molts ciutadans respecte de les institucions o dels polítics o dels recursos que una societat té per tirar endavant i fer front a totes aquestes crisis. Tenim tots el repte de treballar conjuntament per en sortir-nos-en i per fer-ho amb responsabilitat i per fer-ho amb aquest esperit de reconstrucció, que és la paraula que heu triat també perquè estigui present a dalt de l'escenari. La feina que feu, les entitats del tercer sector, és tan necessària per a la nostra societat com s'ha demostrat no només en temps de pandèmia, sinó de manera estructural, perquè lluitar contra l'exclusió social permet que no hi hagi persones que quedin enrere, que la gent se senti part d'aquesta comunitat,
i, per tant, actuï activament en transformar la societat i d'aquesta manera siguem capaços també de mantenir la nostra democràcia. Alguns sabeu que quan faig intervencions en espais que penso que poden ser propici que hi hagi les paraules a la saviesa que ens donen els poetes, acabo amb una referència literària. Avui voldria portar uns versos molt breus de Joan Teixidor, que té un llibre que es diu El Príncep, que va ser un llibre que ell va escriure en ple dolor per la mort del seu fill. I penso que alguna d'aquestes paraules pot afegir una dosi de saviesa a l'esperit de reconstrucció que vosaltres esteu invocant en aquest congrés i que defineix segurament l'ànima del que és el tercer sector. És un poema que es diu Història i ell diu, només en tres versos, era un àngel que feia el seu camí i sojornava alguns anys a casa nostra. Ens partíem el pa i tot era alegre. La veritat és que moltes de les persones que dediqueu la vostra vida a treballar perquè la vida dels altres sigui millor sou com aquests àngels que habiten a casa nostra. Però és bonic del vers del Teixidor parlar de com partir el pa, sojornar, fer que les persones puguin ser casa per a altres persones és alegria. Fem tots possibles aquesta convivència i aquesta cooperació, donant cadascú el que pot amb la millor de les voluntats i de les pròpies capacitats, perquè així serem capaços de construir l'espai de felicitat en aquesta vida, que és l'únic que tenim el temps que ens ha donat viure. Gràcies a tots per la vostra feina, perquè feu possible, per la reconstrucció d'aquest benestar social i sobretot per la recuperació de l'esperança i de la il·lusió col·lectiva, que és la manera que podem de poder avançar. Que tingueu unes molt bones jornades d'aquest congrés que avui comença. La veritat és que no hi pot haver transformació sense formació i vosaltres fareu unes jornades que ja han començat la xapada d'aquest matí de formació per després poder transformar. I així que es faci realitat això que deia el grup Xiula quan heu començat la jornada amb aquesta cançó que us han dedicat. El tercer sector sempre inventant els ponts, no deixeu de fer-ho, i que mentre vulguis caminar, caminaris lluny. Que siguem capaços de caminar tots junts per poder caminar més lluny en una vida pròspera de benestar, pau i llibertat per tothom. Moltíssimes gràcies i bona nit.